Des de l'Arxiu Comarcal de la Ribera d'Ebre us informem que hem finalitzat l'inventari del fons fotogràfic de la família Pinyol de Rasquera, un conjunt documental que comprèn fotografies entre 1905 i els anys 20 del segle XX i que està format per 254 plaques de vidre, moltes de les quals estereoscòpiques. Per suposar, abans de fer consultables les plaques de vidre, des de l'arxiu hem fet amb molta feina prèvia. Inicialment, netejant-les, instal·lant-les en puntes de conservació i capses que assegurin el seu ús en un futur i fent-ne la descripció per tal que pugueu accedir-hi des d'arxius en línia. Les imatges estereoscòpiques estan formades per dues imatges fixades sobre un vidre. Històricament es podien veure gràcies a l'ús d'un aparell anomenat estereoscòpic en tres dimensions. Si accediu al portal Arxius en línia, tindreu la possibilitat d'accedir a la totalitat del fons. Com veureu, per cada fotografia teniu la placa estereoscòpica original, una de les dues imatges que en formen part retallades i, finalment, la imatge estereoscòpica. Per tant, si construïu unes ulleres, podreu veure aquest efecte tridimensional del qual us hem parlat. Si teniu ganes de veure les fotografies en tres dimensions, és tan senzill com que busqueu un exemple d'un motlle per fabricar-les, a internet està ple d'exemples, i col·loqueu cel·lofan blau a l'ull esquerre i cel·lofan vermell a l'ull dret. Ho retalleu, ho enganxeu i tindreu unes ulleres 3D ràpidament.